Era la segona regata de rem, la primera de batel, però molt malament. M'ho esperava molt millor, però no. Doncs jo crec que hem fet en plan molt bona regata per ser uns cadets de primer any. La meitat de l'equip era la seva primera regata de batel i doncs jo estaria contenta amb el resultat que hem tingut tenint en compte tot això. El nostre objectiu és guanyar i com que aquesta regata no l'hem fet molt bé, aprendrem de l'error i la següent ens esforçarem més i ho farem millor. La regata ha anat bé, tot i que hem sortit una mica malament de les bolles, i la sortida sí que és una mica millorable, però sí, prou bé. L'equip cadet, tant el masculí com el femení, fa molt bon temps. Estem treballant moltíssim en el batel aquest any. Sí que hauríem de millorar les bolles, però en general estem anant molt bé i esperem millorar bastant. Doncs bé, estem contentes, molt contentes. Sensacions. Molt bones sensacions. A veure, per ser la segona regata de competició, doncs no ens ha sortit malament. A veure, la primera Flix també vam fer una tercera posició, era la primera nosaltres, per començar, que som veteranes, que no som sèniors, no? I no és fàcil, doncs estem prou contentes amb els resultats. Sí. Ens queda molt encara perquè no ens conformem amb una tercera posició, Anirem allà a lluitar-ho. Hem fet llargs molt bé, però les ciabogues ens han fallat i això ara hem d'entrenar molt les ciabogues, així per veure si arribem a la segona. L'objectiu el tinc molt clar, vull dir, donar-ho tot al màxim per fer, arribar amunt. Sí, I fer equip, rodar juntes i al final fer un bloc que ens sentim molt còmodes per assolir els resultats que esperem. Bueno, ha sigut una regata molt dura, feia molt de vent, però en general no estem molt contents amb el resultat, hem quedat tercers, però al final sempre vols aspirar més, no? Però res, a seguir entrenant i millorant, no hi ha més. El nostre objectiu per aquesta temporada és acabar de formar equip, ajuntar-nos i intentar guanyar les màximes regates possibles i, si pot ser, el Campionat de Catalunya.